Jorge del Corral, sóc il·lustrador. Entre d'altres llibres d'aquest, res no és com diuen els contes, publicat per Anima Llibres a la col·lecció La Formiga. Sóc il·lustrador des de fa ja uns quants anys, tot i que vaig començar sent mestre de dibuix i de pintura en un parell d'escoles d'expressió plàstica. I doncs això, fa 10 anys que em dedico a la il·lustració de llibre infantil, llibre juvenil, llibre de text, també àlbum il·lustrat. Bueno, res no és com diuen els contes, explica la història de la Júlia, que és una nena que és molt pensativa i molt introvertida, que està emmarcada en la darrera nit abans de fer els 10 anys. Llavors ella està desvetllada, no pot dormir i està repassant tots els esdeveniments que han passat a la seva vida darrerament. Llavors, això no és només un canvi d'edat, sinó que a més està explicant una miqueta el canvi que està fent la nena cap a entendre la vida com l'entenem els adults. O sigui, està deixant d'un costat la infantesa per anar cap a la vida més adulta. A la Júlia el que no li agrada és perdre la màgia de la infantesa, és deixar aquest món màgic que envolta tota la seva vida de contes, i sobretot perquè ho veu com són els adults i veu com no ens enfrontem als problemes o com els enfrontem de la manera equivocada i com ens costa de resoldre'ls. Hi ha també una cosa que no li agrada gens a ella, que és la ciutat i tot el que comporta, els sorolls, la gent que va pel carrer emprenyada, encara de pomes agres, entristida. I tampoc li agraden els nens de la seva classe, els nens en general, que són incapaços d'acceptar i d'apreciar els altres nens diferents, els que són diferents amb ells. Els abrics per ella són l'excusa perfecta per poder aïllar-se de tot durant una estona i focalitzar els seus pensaments en allò que realment li importa. En té tres en els que diferencia molt el que ha de pensar. En té un de verd, que és el que fa servir quan ha de pensar en coses que la posen contenta. Un de vermell, que és el que fa servir quan està trista o neguitosa. I un altre, que és el lila, que el fa servir quan es complica la cosa i ha de pensar en coses que no acaba d'entendre i li ha de donar moltes voltes per acabar de saber de què va. Qui diu abrics diu és un racó, un racó d'aïllament, on estàs tu sol amb les teves idees i pots deixar que el cap funcioni tranquil·lament sense estar pendent del que passa al voltant. En aquest llibre es tracta molts temes, ja que la història està emmarcada en la vida d'una família tipus, una família normal, com pot ser la teva, la meva o la de qualsevol, no? Llavors, hi ha molts temes que són comuns a totes les famílies, com pot ser la malaltia d'un familiar, que pot acabar mort, com en aquest cas, la crisi econòmica i com afecta això, com afecta aquesta crisi en el si d'una família. Els diferents tipus de família també estan reflectits en la història, que és un tema molt, molt actual. També les relacions emocionals que tenen els nens entre ells a l'escola i els nens també amb els seus pares. No sé, hi ha molts temes, molts temes. Sempre tinc una primera lectura, faig una primera lectura per conèixer la història, per una lectura molt, molt, molt calmada, per deixar que el llibre em transmeteixi el que m'hagi de transmetre. Llavors, això em va donant idees i van més lliures, encara no estan pensades, no? Una vegada ja me l'he llegit, el torno a llegir, però aquesta vegada ja amb un bloc de notes i prenent notes. Com són els personatges, què passa a cada capítol,
quines són les coses importants que no m'he de deixar per res. Per exemple, si l'autor diu que detenia que la nena té el cabell arrissat, doncs l'he de fer amb el cabell arrissat. Cosetes així. Un estudi de personatges és quan l'il·lustrador ha llegit el llibre, sap com són els personatges, bé perquè s'explica el text com són físicament, o de vegades no s'explica, però sí que t'expliquen com és el seu tarannà, com es mouen dins de la història. Llavors, tu mentalment te fas una representació de com serà per tu aquest personatge, com t'agradaria que fos pel lector. Llavors comences a fer petits dibuixos, bueno, esbossos, proves, en els que vas fent personatges i es va retocant, perquè no sempre es fas bé a la primera. Home, n'hi ha dues, que són aquesta, que està dins de l'armari, vist des de dins, està pensant. I hi ha una altra, que està també dins de l'armari, però vist des de fora, que sí que reflecteixen molt el que li està passant a ella. O sigui, el que li està passant a la seva vida, no tant al llibre. I com és. Però jo crec que, en realitat, totes les il·lustracions en les que ella surt, i en les que surt sobretot acompanyada o envoltada del seu dia a dia, de la seva família, són els petits retalls amb els que tu mateix o el lector es va construint una imatge del que és el seu món, el seu univers. No cabia. No tenia armaris tan grans. Jo el que sí que feia, per exemple, una cosa en la que sí que em sento representat és que jo recorria molt als papers, a l'escriptura, perquè també m'agradava escriure i m'agrada encara, i dibuixar. O sigui, quan m'hi posava a dibuixar, estava amb els papers i estava en el meu món, estava tranquil i estava col·locant i recol·locant les meves emocions, que també de petit en tenia moltes, i així tenia la manera d'expressar-les. Llavors, fins aquí hem arribat, imagina't. No sé on arribarà la Júlia. Potser és filòsofa ara mateix. Quan el vaig llegir per primera vegada, quan el vaig il·lustrar, em va agradar més encara. I ara, abans d'aquesta entrevista, me l'he tornat a llegir i l'he tornat a gaudir. O sigui que us el recomano molt.